El Club de la Cançó va néixer l'any 2001 com un punt de trobada entre els cantautors i la gent que fa cançons i el seu públic, un lloc que ens pensàvem que calia, no? Ara segueix sent això i és el que nosaltres n'anomenem una illa de cançons enmig d'un món de soroll. En l'actualitat, amb la crisi que hi ha, volem ser també una mena de refugi, com una mena d'aixopluc contra la tristesa i contra aquest desencís que hi ha a l'exterior. I definiria el Club de la Cançó amb una paraula, que és la qualitat. Primer de tot, la qualitat tècnica del local, la qualitat tècnica de les persones que porten el local, la predisposició, la qualitat de tots els artistes que venen, que malgrat alguns d'ells no són molt mediàtics, sí que realment han demostrat tots que hi ha un nivell molt alt de qualitat. I l'altra és la qualitat humana de les persones que porten el Club de la Cançó, el Joan, el Josep Maria, sempre predisposats a ajudar, i realment jo penso que amb una paraula es defineix. Si no existís el Club de la Cançó, jo penso que algú el tindria que inventar. L'organització, de fet, és a través de nosaltres mateixos. Som un grup de persones, de 6 o 7 persones que col·laborem amb el Club de la Cançó i que bé, ens reunim, en parlem, i aleshores normalment és el Josep Maria Oliva que té doncs, més facilitat perquè té més contactes amb els grups, i a partir d'aquí ens repartim la feina. Però el que mirem sempre és que siguin músics que es fan la seva pròpia música. A partir d'aquí, aleshores, tindríem la sort d'haver vist el Club de la Cançó gent doncs, amb una trajectòria molt llarga, com en Pau Riba, Jaume Sisa, Joan Isaac o el mateix Luis Eduardo Aute, fins a joves que estan sortint en els últims anys, com és la persona, l'artista que avui ens visitarà, en el cas de l'Ivet Nadal. Per tant, intentem que hi hagi sempre doncs, gent jove, gent que està sortint, però a la vegada no oblida la gent que ha fet que la cançó d'autor a Catalunya hagi perdurat al llarg de tots aquests últims anys. La pluja i el blat, pot dir alguna pluja... Soc l'Ivet Nadal, venim avui a presentar Mestres i Amics aquí al Cielo. És l'últim disc que he tret i doncs això és una mica un pop rock i compagina amb poesia. I me n'alegro que existeixi un cicle com el Club de la Cançó que recolzi doncs, la cançó, que potenciï aquest estil doncs, de cantautors que valoren molt el sentit de la lletra. I per tant és un plaer que existeixi aquest grup de persones i aquesta sala també disposada a deixar-nos presentar aquests treballs. No?